bum, han sonat ja sí. Les nostres, Això es nota amb una diada, amb quatre colles castelleres, si tothom està preparat, s'agilitza molt més. S'ha d'anar àgil, avui és important, perquè és això, som quatre colles, com molt bé dius, la cosa es pot allargar molt. És important que anem una mica a la idea, que a més és un dia que sí que s'està tapant, però fa molta calor, hi ha molta xafogor, i si s'allarga la cosa cada cop vas més cansat. Però va, ja tenim aquí aquest pilar. Va, paren aquí. Hem de suposar que giraran. Sí. Molt bé. Fa la volta. Molt bé. Quedarà clavat mirant l'Ajuntament. Molt bé. Perfecte. I res. I ara cap avall. I nosaltres que després d'això doncs ja començarem... Sí, que comencem, déu-n'hi-do, un 5 de 8. Obrim de 5 de 8. Obrim en 5 de 8. La gran catedral. Un castell però que se'ns dona molt bé per començar. Sí, perquè la setmana passada és el que vàrem estar comentant, a Palafrugell, a la festa major de Palafrugell, començar amb un 5...
Que a veure, sí que hem fet una part, però ara hem de mantenir aquesta calma perquè parlem d'una torre de 8 i d'un pilar de 6 que... És molt difícil. Són difícils. I la torre de 8 corre el risc aquell de que ens relaxem una mica perquè sí. Ja n'hem fet mitja dotzena, perquè castell que aquest any se'ns dona molt bé i que la gent no acabi de concentrar-se com toca, no? Sí. Però és un castell que no pots despistar ni molt menys. Sí, sí, ni sí. Ni molt menys, que s'ha d'agafar molt bé des del primer moment. Sí, sí. I bueno, és important, no és important. No es pot anar refiat. No. Amb els castells, amb tots, perquè si l'inici de temporada doncs es comença amb un pis menys o dos pisos menys, perquè tant sí, se val, sí. Després de tot el període de vacances. I quan comences tot així és de dir, bueno, sí que hem fet castells de 8, ara ja podrem dir, hem fet castells de 9. Hem fet castells de 9. Però el castell de 8, sí, sí. Diguem-ho així, és per la gran sí. Normalitat o generalització. Però clar, aquell castell de 6 o de 7, sigui perquè hi ha aquella gent nova o per el temps de descans o del que sigui, doncs, ep, atenció, eh? Sempre has d'estar atent. El moment de fer un castell no és... No, està clar, els castells sempre... No és un passe... Sigui el que sigui, sempre se li ha de tenir molt de respecte. Sí. No se li pot perdre mai un respecte amb un castell, ni que sigui un pilar de 4. Sempre s'ha de fer amb seriositat, no? I saber el que es fa. I bueno, i ara, pues, a veure, i a més la Torre de 8, que és un castell que és difícil. Per més bé que se'ns doni aquest any i més sí, bé que ho fem, sí, que sigui, sí. És difícil, és difícil. I bueno, anem a veure. Tenim els terços, quarts s'estan col·locant, i ara quarts són els que diran... Es veu maco, tenim un folre molt maco. Sí, es nota que el folre s'ha estat treballant sí. amb el 3 de 9, també doncs, ha anat bé per acabar de consolidar-lo amb la torre. Sí, exactament. No? Clar, el fet de fer, hem fet, em sembla, 6 torres de 8 aquest any. Pues el que et dona és molt de rodatge a la gent que puja al folre. Clar, molt acostumada, més ritme, més saber com va, no? Més experiència. I bueno, va, tenim els quins col·locats. Està una mica girada, Però, ja bueno, està una mica girada? Sí. Ep. No es veu perpendicular, no?, a la paret. Doncs, bueno, sí, a veure què passa. Vinga. De moment, col·loquen dosos. Vinga, és la més clavada del món. L'haurem de treballar, l'haurem de treballar. Va, col·loquem acotxador. Va, tenim acotxador col·locat. És una torre que s'haurà de treballar perquè s'està girant una mica. Però bueno, va, carregada. Ara és quan l'hem de parar. I ara es veurà també la solvència d'aquest folre, perquè el faran treballar. Vinga, de moment surt l'enxaneta i surt bé. Molt bé. Ara important el pas de sortida de l'acotxador. Vinga, que no se'n vagi el folre, que està treballant molt bé. Que està treballant molt bé. Vinga. Va, que tenim l'acotxador fora ja, L'han hagut de treballar, però fixa't quina maestria, Sí, sí, Com la saben fer, Vinga. I dosos fora. I dosos fora i ara sí, Ja. Ara... Va, traiem els quins, traiem la Iruna i la Moni d'aquí dalt. I l'han hagut de treballar una mica, és el que dèiem, no ens hem pogut despistar. Mira la cara de l'Iruna. Home. Avui. Va, sí. Ole. Sí, ja. I tres castells, i festa, i el que faci falta. Tres senyors castells. Molt bé, molt bé. Ara mateix... Ara l'haurem de fer parlar, l'Iruna, No he gosat abans atabalar-la amb... Ara ja ho podem dir. Hem fet la millor diada de la història dels barrets. Sí, ara sí. Tres castells descarregats, un castell de 9, dos castells de 8 i mig, una bestiesa, algú per lo que no hauríem donat un duro fa uns quants anys, ho haguéssim dit i ens haguéssim pres per bojos. Recordo, xiqui, vàrem anar a Vilafranca a la diada de Sant Fèlix i feien aquests castells de 9. I l'Olga, la petita, de dir ui, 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 i la noia va comentar, això a Marrecs passarà, sí. D'aquí molts. 500 anys. D'aquí molts anys. Mira. Nada. Mira. El primer de nou ja el recordo tenim. Recordo aquestes paraules. I anar treballant. Sí, sí, sí. I anar sí. Continuant amunt, anar continuant amunt. Va, 2 de 8 descarregat, nois. Costa, quan veiem les imatges després, sí. Aquelles quan... gravacions, filmacions. Costarà diversos dies, diversos dies. Des d'aquell vídeo. Des del canal Marrec, des d'aquell mòbil, d'aquell amic, l'altra imatge d'alguna finestra del balcó de l'Ajuntament. Sí. Sí, sí. Ara... Sembla que va a pilar de 6.
Pilar de Sis. El senyor Rubí. Sí. Es col·loca. Que també... Un pilar que... L'hem de descarregar, aquest pilar. Sí. S'ha treballat moltíssim. Massa treballat està, jo crec. Inclús. Molt treballat, molt. Ens ha portat... Va haver una temporada que ens portava una alegria. Aquest any, portant 2 o 3 anys que està una mica entrevessat. Però també s'ha treballat molt. S'ha treballat moltíssim. I està, bueno, més que... Sí, sí, sí. L'última vegada que va ser... Preparat per portar-lo a plaça. Sí, sí. L'última vegada que ho vam portar, si m'equivoco... Que va ser a Figueres? Sí. Va ser un fallo, un petit fallo. Sí. Posem-nos aquí a l'ombra. Va ser un petit fallo. Però aquest fallo s'ha rectificat, s'ha millorat. I tant segon, terç i quart es coneixen superbé. Es coneixen superbé. A veure... Jo crec que s'ho mereixen, eh? Sí. El pobre espilanès. Ara comença ja aquest, tota la ball, aquest ball d'enxanetes que correcte. Pugen i els recullen en aquest balcó sí. De l'Ajuntament. Petit balcó? Sí, però ja va bé. Ja va bé, sí. No ens queixarem, eh? Perfecte. Puja l'última enxaneta. Ara. Molt bé, ara sí que ja agafen a les... Com es diuen? Terços? Perquè aquesta mida... Però bueno... Però pel lloc, per la col·locació... Pel lloc és un, seria un terç. Un terç, no? Per la col·locació seria un terç, correcte. Ara els terços... Ai, els segons, segons. Cada joves, vegada també. Ha de costar. Tenim el futur de la colla. Sí, és important, tots aquests. Correcte. Molt bé. Encara tinc que baixos. Créixer. Ja posarà el primer baix, que és la Tània, i el segon, que és la Laia, la seva cosina, les dues cosinetes pugen. Les dues cosines. Correcte. Ai, amb les xancletes, no és el millor calçat. El millor calçat. Molt bé. El millor calçat. Perfecte. I ara acaba per tothom. A remullar-nos, que fa fred, no? L'han dit. Hi ha molta cosa que s'ha de celebrar avui al local de Marrecs.